L'acord de col·laboració amb Caixa Popular és el de la targeta solidària, que consisteix en un val per comprar en el xicotet comerç de la Pobla. Les ajudes de servicis socials es donaran a través d'esta targeta que el veïnat més vulnerable podrà gastar en comerç local. El que Caixa Popular facilita és un sistema de targetes prepagament, de forma que es pugui canalitzar les ajudes que rebren persones i famílies més necessitades de la població, que les puguen rebre a través de la targeta. Aquesta targeta, quin ús tindrà? Es farà un ús en comerços adherits a la població, de forma que es canalitzarà aquestes ajudes públiques, acabarà revertint aquest benefici econòmic en aquests comerços de la població. És una targeta que se passa per el datafon que té el comerç i ningú té per què saber que correspon a una ajuda per una necessitat puntual que pugui tenir la família. Tenen que ser aquells comerços que tinguin productes que corresponen a necessitats bàsiques, com és alimentació, calçat, farmàcies o algun tipus de comerç puntual que tinga productes que normalment fan falta per la vida diària, com els sabons, productes de neteja. Es tracta de que les subvencions se puguen donar a través de targetes de Caixa Popular, no? La veritat és que estem molt satisfets perquè d'alguna manera entronquen els valors de Caixa Popular, que són la solidaritat i la implicació social, i per altra banda el comerç de proximitat. El conveni amb Creu Roja servirà per col·laborar amb l'activitat d'esta entitat d'ajuda humanitària, que treballa per ajudar a persones desafavorides, majors, immigrants, persones amb dificultats per aconseguir aliments, l'ocupació o el medi ambient, entre altres àmbits. Hem fet un conveni entre l'Ajuntament i Creu Roja perquè les persones d'extrema vulnerabilitat que puguin haver en el poble puguem atendre-los des de Creu Roja. Una d'elles és això. Després està les prestacions, el reparto d'aliments, la prevenció d'exclusió escolar, la prevenció d'exclusió residencial, el projecte d'ajuda a domicili complementària, projectes d'infància i joventut, campanyes de sensibilització en dies mundials. Ells tenen recursos que nosaltres no tenim, com assistència a estrangeria, com assistència més personalitzada d'urgència d'un producte, de llet per a un xiquet en un moment donat, i programes que, per exemple, a dia d'avui estan fent-se de materno-filials, de búsqueda de treball, i per tant creguem molt convenient signar aquest conveni i ser el cap referent la Pobla de Vallbona de Creu Roja en la comarca.